I si algú té algun dubte de que a fora això no s'entén, ja li garanteixo que erra de ple. Cada vegada s'entén més, cada vegada es comprèn més per què estem fent el que estem fent. Aquest senyor té unes dificultats enormes, no per quadrar la caixa, que això ja és evident, sinó per fer entendre coses bàsiques de per què necessitem els diners, que no és per alimentar somnis fastuosos, precisament al revés. És per garantir la igualtat d'oportunitats de tothom, pensi d'una manera o pensi d'una altra. És per garantir l'accés a l'educació i a la sanitat de tothom, pensi d'una manera o pensi d'una altra. Aquest és el país que nosaltres volem construir. I òbviament, aquí pot haver-hi qui tingui més entusiasme o menys per qüestions concretes. Però de cap de les maneres, ningú ha pogut, perquè no hi és, posar sobre la taula un projecte alternatiu que sigui mínimament seductor, perquè no existeix. I això ho hem d'assumir. Per tant, estem junts per Sant Vicenç, estem junts pel sí, estem junts perquè en aquests moments estem més a prop que mai d'aconseguir allò que ens havíem proposat. Estem més a prop que mai, però no estem tan a prop com voldríem. Ens queda l'últim trajecte, ens queda l'última fase, que és la més difícil, que és la més costeruda, que és la més, des del punt de vista fins i tot de la reacció exterior o estatal, la que tindrà més oposició, perquè estem a punt, i quan estàs a punt d'aconseguir alguna cosa és quan es mobilitzen totes les forces i totes les energies contràries. Per això, ara, més que mai, hem d'estar convençudes i convençuts de què volem, convençudes i convençuts de per què ho volem, i el més important, convençudes i convençuts de que ho aconseguirem. Si no tenim clares aquestes tres coses, el trajecte final serà molt dur. Rieu-vos-en del frum pujant i escalant els cims de França. El nostre serà molt pitjor encara. Però, per tant, és molt important que hi arribem descansats, que hi arribem junts i que hi arribem amb totes les forces i les energies possibles. Perquè, i amb això acabo, però també perquè n'estiguem molt convençuts. Això és imparable. Moltes gràcies.